Bé, bona nit a tots. Bona nit a tots. Com és habitual, comencem en un minut de silenci en memòria de les víctimes de la violència de gènere. Pareix que s'ha acordat també que... Bueno, de les víctimes en general. Comencem en l'únic punt de l'ordre del dia, que és el Reial Decret 4/2012 i Reial Decret 7/2012, pagament a proveïdors, aprovació del Pla d'Ajust Econòmic a l'empar de l'ampliació del termini inicialment previst a l'efecte. Senyor secretari. La proposta d'acord és la següent. Primer, aprovar pel que fa a aquest Ajuntament el pla d'ajust elaborat en compliment del que disposa l'article 7 del Reial Decret Llei 4/2012, pel qual s'estableix un mecanisme de finançament per al pagament als proveïdors de les entitats locals a l'empara de l'ampliació del termini inicialment previst a l'efecte, habilitada pel Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques. En l'expedient constarà exemplar diligenciat pel secretari de la Corporació Local del pla d'ajust aprovat. Segon, aprovar per al supòsit que el pla d'ajust confeccionat i aprovat per aquest Ajuntament fora aprovat pel Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques la concertació d'una operació de préstec en els termes i les condicions que resulten del Reial Decret Llei 4/2012 i de la normativa de desenrotllament posterior, entre d'altres l'ordre pre/773/2012 de 12 d'abril, publicada al BOE de data 10 d'abril de 2012, normativa de la qual resulten, entre d'altres, els següents extrems. Import, el que finalment resulta de l'aplicació d'aquestes mesures per al pagament dels proveïdors de les entitats locals per al cas de l'Ajuntament de Silla. Entitat adjudicatària, l'entitat o entitats que resulten seleccionades per la gestió a realitzar per l'Institut de Crèdit Oficial. Termini, 10 anys, amb 2 de carència en l'amortització del principal, sense perjudici de la possibilitat de realitzar amortitzacions anticipades. Tipus d'interès, l'equivalent al cost de finançament del Tresor Públic als terminis assenyalats, més un marge màxim de 115 punts bàsics, al que s'afegirà un marge d'intermediació d'un màxim de 30 punts bàsics. Garantia sobre participació en els tributs de l'Estat. L'amortització del principal, interessos i comissions de les operacions d'endeutament estarà cobert, en cas d'incompliment, amb la retenció a favor de l'Estat de la participació d'aquesta entitat local en els tributs de l'Estat. S'autoritza l'alcaldia per a l'assignatura del document de formalització del contracte de préstec que resulta d'aquest acord, incloent-hi la concreció de l'import de l'operació. Tercer, manifestar i fer palès el rebuig de l'Ajuntament de Silla per la indeterminació del Reial Decret Llei 4/2012, pel qual s'estableix un mecanisme de finançament per al pagament als proveïdors de les entitats locals, quant a les condicions a suportar pels ajuntaments que, per una o altra raó, no concertaren l'operació de préstec que preveu l'article 10 d'aquesta norma. L'Ajuntament de Silla considera que l'obligació de fer efectiu el pagament als proveïdors que tenen dret de cobrament reconegut, de conformitat a aquesta normativa, es podria finançar directament a compte de les participacions de l'Ajuntament en els tributs de l'Estat, sense necessitat d'interposar-hi una operació de préstec amb una entitat bancària privada, encara que aquest finançament comportara, igualment, la meritació dels corresponents interessos i o despeses de tramitació a favor de l'Estat. Quart, traslladar aquest acord al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques. Moltes gràcies. Senyor regidor d'Hisenda, si vol fer alguna puntualització al respecte del... Sí. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, bona nit a tots. Bé, el que sí que m'agradaria dir és per, bueno, ja s'ha comentat, però per explicar un poc a la gent per què se convoca aquest ple extraordinari un poc, com a conseqüència, bueno, el 31 de maig ens arriba a l'Ajuntament una nota informativa del Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques en què es dona un marge, una oportunitat més a aquells ajuntaments en què no havien aprovat aquest pla d'ajust.
pla d'ajust que sí que ens agradaria un poc comentar, que és el que, encara que ja és el tercer ple que estem tractant aquest tema, però que, bueno, que ens agradaria un poc detallar què és el que s'ha estudiat i s'ha mirat en les mesures que portem en aquest pla d'ajust. Dir que aquest pla d'ajust és com a conseqüència del Real Decret que apareix en febrer d'aquest any. Com a conseqüència, bueno, el govern el que fa és establir un mecanisme per al pagament de proveïdors i acreedors. El que se pretén és un poc ficar d'alguna manera liquidesa o aportar aquesta liquidesa a tota aquesta gent, a tots els proveïdors que no la tenen, i un poc per activar el que és l'economia. Com a conseqüència d'aquest Real Decret apareix una operació d'endeutament que haurien de tindre l'Ajuntament de Silla per a liquidar, diguem, aquest deute que té l'Ajuntament. Deute que actualment són, el que anem a passar, s'aproxima a 4.250.000 euros de factures que ja ven així pendent, factures que són del 2008, 2009, 2010 i 2011. Bé, doncs el que estem fent és, aquesta càrrega financera com a conseqüència d'establir el préstec, el que fem, el que ens obliga un poc és a establir un pla d'ajust i compensar aquestes partides, aquesta càrrega financera, pues, en disminució d'una sèrie de partides de gasto. Ja ho presentarem el seu dia. El que hem fet ara és portar el mateix pla d'ajust, que, bueno, ja, si, com s'ha comprovat, les mesures que se prenen en el pla d'ajust no són unes mesures gravoses, no són unes mesures com a conseqüència de la gestió diària que s'està portant, bueno, que creguem que podíem incorporar a aquest pla d'ajust sense aplicar mesures restrictives com ja havíem aplicat en l'elaboració del pressupost del 2012. Bé, doncs, sí que comentar, l'únic és dir que són mesures, per exemple, que van relacionades amb l'eficiència energètica, són mesures per establir una central de compres, són mesures de millorar l'eficàcia de la recaptació, i tot això considerem que podem ser capaços de compensar la càrrega financera que podien tindre en aquest préstec. Al mateix temps, el que hem aportat també als diferents grups polítics en les diferents reunions i les comissions que hem fet abans d'arribar a aquest ple, pues, bueno, és incorporar també un pla d'ajust en el cas de que no s'aprovara este pla d'ajust que estem treballant, perquè el que hem fet és un anàlisi d'un altre pla que fem en la situació de que no s'aprovara aquest pla d'ajust. Conseqüències de no aprovar el pla d'ajust, quin seria? Pues, en compte d'anar a un préstec de 10 anys, el que estem fent, el que ens obliguen és anar a una retenció dels ingressos mensuals que en fan l'Estat. Per tant, arribem a bueno, ja tenim, sí que dir a la gent, informar que ja teníem, vist que no tenim el pla a fecha d'avui aprovat, el que sí que teníem era ja una certificació del Ministeri d'Hisenda com a que ja tenim la retenció del 50% dels ingressos de la participació en tributs de l'Estat. A esta retenció, que és del 50%, n'hi ha que afegir-li, a més, una càrrega financera que actualment ens diuen que s'aproximaria a lo que és la càrrega financera de si anarem per el préstec de l'altra opció. Per tant, hem presentat les conseqüències i els imports de quina seria la no aprovació d'aquest pla d'ajust, i, bueno, arribem, perquè tinguin una idea, que arribem a un 2013, un any de 2013, en el que es trobem en un dèficit d'un milió i mig d'euros, que això el que tindrem que fer és descomptar-ho per al pressupost del 2013 de la partida de gastos. Per tant, estem en la situació en la que estem, en un pressupost que ja hem, per a este 2012, ja hem fet prou retalls. El fet de no aplicar aquest pla d'ajust, se n'aniríem a que per al pròxim any tindríem que aplicar una sèrie de mesures dràstiques que, bueno, per a eixir endavant. Llavors, el que estem intentant una volta més és, per la nostra part, cridar un poc a la responsabilitat dels diferents grups polítics, veure d'alguna manera si, bueno, que vegin que el que s'està plantejant és una cosa raonable i que, bueno, que intentar entre tots traure endavant el que és l'Ajuntament i el que és el municipi de Silla. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Comencem la ronda d'intervencions, senyor Valentín. Sí, bones tardes, senyor alcalde.
Bien, como decía el concejal de Hacienda, este es el tercer pleno en el que venimos a tratar el mismo punto, que es el Real Decreto 4/2012 y el Real Decreto 7/2012. ¿Qué supone este Real Decreto? Pues bueno, supone asumir todas las deudas pendientes que tiene esta corporación, unas deudas que se nos dijo, hoy se nos acusó a la oposición, de que íbamos a ser responsables de que los proveedores no cobrasen en este municipio, cosa que se ha demostrado que es falso, porque hoy ya los proveedores que tenían una deuda hasta el 31 de diciembre del 2011, todos ellos, una gran mayoría, han cobrado y volvemos a tener este punto aquí para proceder a su aprobación. Por tanto, independientemente de que este plan de ajuste se apruebe o no, los proveedores que sirven al Ayuntamiento de Silla iban a cobrar. Unos proveedores que siempre, y creo que ha sido una posición generalizada, no solamente desde el Gobierno, sino también desde la oposición, tienen el derecho a cobrar, porque ellos son una pieza fundamental para que nuestro municipio pueda recibir unos servicios de calidad por parte de su ayuntamiento. Pero también es cierto que a este ayuntamiento se le está haciendo asumir una deuda que no es toda el 100% de su mala gestión, sino también viene una deuda, como pudimos aprobar en el anterior pleno, por impagos de la propia Generalitat Valenciana, impagos que ascienden a más de 1 millón de euros si tenemos en cuenta además los intereses de demora. Desde Esquerra Unida defendimos el crédito ICO, cuando además lo trajimos aquí, además exigíamos que se agotase el 100% de ese crédito. Y un crédito que además permitía a la corporación discriminar a aquellos proveedores que podían tener prioridad de pago y se decidió quedarnos por debajo de ese 100%. Es cierto, y no lo voy a repetir, que la concertación de esta operación de crédito supone pues pagar un tipo de interés por encima de lo que a los bancos se le presta. Creo que ya se ha repetido una y otra vez en este propio pleno. Por tanto, ¿qué tenemos de nuevo con respecto a este plan de ajuste? Realmente nada. Decía el concejal de Hacienda que a la oposición se nos ha dado toda la información. Sí y no. Es cierto que se han sentado con nosotros para facilitarnos todo aquello que se ha pedido, pero también es cierto que por parte del portavoz del Bloc se le pidió que también se hiciese el estudio de lo que podría suponer ese 25% de la detracción de las transferencias por parte del Estado. Pues bien, ese 25% que nos retraerían de las transferencias que recibe mensualmente el Estado, que recibe el Ayuntamiento del Estado, sería equivalente a la operación de crédito que nosotros vamos a concertar. Es decir, la operación de crédito entre intereses y capital amortizado está en que el ayuntamiento, es decir, sus vecinos y sus vecinas tendrán que pagar 680.000 euros anualmente y la detracción de ese 25% supondrá 750.000 euros. Por tanto, existe una alternativa a la operación de crédito del Real Decreto y a ese 50%. La alternativa está en que podamos solicitar que al ayuntamiento se le detraiga solo un 25%. Un 25% que lo especifica la propia interventora en su informe, cuando hace referencia al artículo 111, cuando habla de las retenciones a practicar las entidades locales y cuando dice claramente que la cuantía a retener en el conjunto del ejercicio podrá reducirse en toda una serie de especificaciones, un porcentaje de retención inferior, no inferior al 25% de la entrega a cuenta. Por tanto, existe una operación alternativa que por parte de este ayuntamiento ha sido descartada. ¿Y por qué es descartada? Pues claramente por una cosa. Si nosotros asumimos el plan de ajuste, este consistorio podrá trabajar durante 3 años sin ningún tipo de problema. ¿Por qué? Porque tiene 2 años de carencia, que son 2013 y 2014. Y es a partir del 2015 donde empieza a pagar intereses y la correspondiente amortización. Sin embargo, si a nosotros se nos detrae el 25%,
es a partir de inmediatamente del 2013 donde empezamos a pagar los 700.000 euros. Entonces, ¿cuál es la diferencia? Pues la diferencia está que nosotros vamos a gobernar como si realmente no hubiésemos tenido ningún problema. Pues evidentemente este ayuntamiento tiene un problema que le exige enfrentarse ya de una vez por todas a la situación económica que tiene. Y lo que no podemos hacer es que lo que le hemos criticado al señor Baixauli, que concertaba operaciones de crédito, que lo que hacía era prolongar una situación económica de agonía para aquel que viniese después, eso es lo que estamos haciendo. Porque la amortización con el 25% es la misma que con la operación de crédito que vamos a hacer. Una amortización que se puede hacer en 10 años. Una amortización que lo que nos va a exigir, evidentemente, es que nos apretemos el cinturón a partir del año que viene. Y es cierto que a partir del año que viene, durante el 2013 y 2014, el ayuntamiento podría pasar una situación delicada. Pero una situación delicada que para eso tenemos el millón de euros que la Generalitat nos debe. Lo que pasa que aquí parece que la Generalitat nos cuesta exigirle el dinero que continuamente es nuestro. Por tanto, existe una alternativa al 50% y al Real Decreto y una alternativa que realmente no nos obliga a aprobar ningún plan de ajuste. Muy bien, muchas gracias. Señor Melero. Perdona, pero yo no había acabado. Ah, sin... ah, creía... No, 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 había hecho el silencio porque como la gente estaba... Ah, vale, vale, no. Entonces, estamos hablando de una operación de crédito que lo que hace es facilitar, evidentemente, una gestión durante estos 3 años. 3 años que tendrá una consecuencia, evidentemente, de que el que venga en los próximos 4 años se encontrará otra situación realmente delicada en este ayuntamiento. Por tanto, es agonizar y prolongar una situación económica que nos exige actuar ya. Muy bien, muchas gracias. Señor Melero. Gracias, señor alcalde. Pues, efectivamente, es la tercera vegada que venimos a discutir este punto. Nosotros ya anunciamos que votaremos que no, y votaremos que no por distintas razones. La primera razón fonamental es porque, a hores d'ara y después de 3 plens, diversas comisiones informativas y molt de hablar amunt i avall, encara no tenemos toda la información que requerís un representante público para aprender una decisión formada e informada. Y estem parlant, como es evidente, de las distintas opciones que tenemos. Ya les ha explicado abans Valentín la opción del préstec, amb 2 anys de carencia, que evidentemente es la que més convé a aquell que governa y efectivamente es partits que están en opción de govern, normalmente volen acollir-se de ella. Y después la opción de la detracción distribuís de l'Estat de lo que nos envíen cada mes el Estat a las arques públicas de l'Ajuntament. En la llei de acompañamiento de los presupuestos generales de l'Estat es de ella que aquesta detracció sería del 50%, amb algunes salvedats. La salvedad de que es posara en perill el pagament de la nómina de los treballadors de l'Ajuntament, amb la salvedad de que es posara en perill es serveis que recull la llei de bases del règim local com a essencials en l'Ajuntament i que no són altres que la policia, la recollida de fem, la llum, l'aigua i el cementeri. I per tant, nosaltres considerem que aquesta última opció, per una voluntat política manifesta del govern, no ha sigut explorada en tota la seva profunditat. Perquè, com ha dit ADS el representant d'Esquerra Unida, el que suposa en termes econòmics és pràcticament el mateix pagar el préstec que la detracció del 25%. El cas és que ni tenim una taula, com se va demanar en comissió informativa, on s'explica què passaria amb l'economia de l'Ajuntament amb el 25%, ni tampoc tenim per part del govern una ordre a qui corresponga de que li pregunta el Ministeri d'Hisenda d'Administracions Públiques què passaria en la nostra situació i tampoc tenim una resposta clara per part del Ministeri d'Administracions Públiques en ningú dels comunicats
que havíem fet al llarg de tot aquest procés. Per tant, nosaltres considerem que falta per explorar una opció, que evidentment, i això ho reconec, no és l'opció més favorable per a qui governa, perquè comença a aplicar-se el pagament del principal i dels interessos des del dia número 1, però que és una opció que està també damunt de la taula. La segona qüestió per la que votarem en contra és una qüestió de principis polítics. Principis polítics, quals nosaltres considerem que se'ns ha faltat greument al respecte per part del govern espanyol. De la lectura del Real Decret 4/2012, se pot entreveure, només se comença a llegir, que la persona que ha redactat o les persones que han redactat aquest decret no tenen en compte la possibilitat que existís a l'estat espanyol un consistori amb la conformació política de, per exemple, el de l'Ajuntament de Silla, on hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6 partits. No tenen en compte, perquè en el seu imaginari imaginen un estat on hi ha un partit rojo i un partit azul i tu t'apuntes a un o a l'altre i tots els altres que estem així, pues bueno, pues, no entenen exactament d'on eixim i a què se dediquem. Per tant, ells pensen que, com que n'hi hauran dos partits, n'hi ha una majoria absoluta assegurada, amb la qual cosa, mane un o mane l'altre, pues segur que allò s'aprovava. No comptaven amb la possibilitat de que 2.000 ajuntaments arreu d'Espanya, per unes raons o altres, no s'acolliren al pla. Perquè, si no m'equivoque, i si no és així que m'ho desmentís que algú, en aquest país encara existeix democràcia, no? I quan uno té la possibilitat de votar sí o no, pot escollir entre una de les dues possibilitats, sempre quan ho faci de manera raonada i tinga unes argumentacions que siguin, per lo menos, sinceres, ja no vaig a dir encertades, per lo menos sinceres. Pues bueno, pues això és el que se va acollir alguns dels representants públics que estem sentats així en aquesta taula, a votar una de les dues opcions que n'hi ha damunt de la taula, sí o no. Nosaltres varen ser no. Se desprèn, tanmateix, el Real Decret que la persona que va redactar-lo, a banda de que no considerava la possibilitat de que li votaren que no, que tampoc considerava la possibilitat, malgrat que te l'oferia, de que un consistori, una volta havien votat que no, poguera acollir-se a la detracció dels tributs de l'Estat, a la detracció de les quantitats mensuals que ens envia l'Estat espanyol al municipi de Silla. La prova evident que és així és que després de l'aprovació del Real Decret i malgrat que la interventora d'aquest ajuntament va elevar una consulta al Ministeri, la resposta del Ministeri no va aportar absolutament res i va continuar seguint tan ambigua com ho és el propi Real Decret. Només, i com explicava abans, en la llei d'acompanyament dels pressupostos generals es vàrem assabentar que existia la possibilitat d'eixe 25% i que eixe 25% és viable sempre quan s'haverà demanat des d'esta casa i s'haverà explicat, com és evident, que amb el 50% es posa en perill la nòmina i es posen en perill els serveis bàsics que aquest Ajuntament té que oferir als ciutadans. Nosaltres considerem que durant tot aquest procés el que s'ha fet és una intervenció pura i dura de l'administració local. L'administració local, que per altra banda és l'administració que menys participa en el deute global de l'Estat espanyol, del total del deute que té l'Estat espanyol només el 6% correspon a l'administració local, i a més deixa al peu d'escavall als equips de govern que tenen que assumir la responsabilitat d'aquest Real Decret, mentre que els polítics que estan allí en Madrid o per allí, per on vulguin estar, no donen la cara davant dels ciutadans i davant de la problemàtica que les persones, els equips de govern que tenen que donar-la, se troben. Nosaltres considerem que això és una falta de respecte. I finalment, i aquest silenci és perquè estic buscant les paraules adequades per a no passar-me de frenada. Els proveïdors d'aquest poble, els 4 milions d'euros que aquest ajuntament li devia, ja han cobrat. Se suposa, i això és el que han vingut avui així, no?, aprovar un préstec que té que autoritzar aquest ajuntament al ministeri que li té que pagar als proveïdors.
Ara va i resulta que els proveïdors ja han cobrat perquè l'estat espanyol, sense saber el que va passar avui així en aquesta casa, ja ha demanat el préstec en el nostre nom. S'imaginen vostès que anara jo a qualsevol banc del poble i demanara un préstec en el nom de qualsevol de vostès? No es pareixeria això un escàndalo? Doncs això és la situació exacta que estem vivint. Nosaltres anem a aprovar avui un préstec que encara no hem autoritzat a l'estat espanyol que demane i ja l'ha demanat, no solament l'ha demanat, sinó que li ha pagat als proveïdors als quals aquest ajuntament li devia diners. Me pot explicar algú de les persones del públic, dels companys de consistori, de les persones que puguen veure per la televisió, què és el que estem fent nosaltres així com a representants polítics del nostre poble? Què és el que estem fent? Quin és el paripé tan absurde al que s'està portant? L'absurda situació en la que s'ha posat l'estat espanyol. Què és el que té que votar aquest regidor? Autoritzar al govern espanyol a demanar un préstec que ja ha demanat per mi? Això és el que tinc que votar jo avui? No sé si vostès comprenen el greu de la situació, però estem fent ara mateixa una pantomima democràtica, perquè ningú dels que estem assentats ara mateix en aquest consistori pintem absolutament res per l'estat espanyol. El que passa és que l'estat espanyol no té el que hi ha que tindre per vindre ací a dissoldre el consistori i posar un funcionari en el lloc on està el senyor Simeón. Perquè això seria un escàndalo, un cop d'estat. I el que fan és portar-nos a una situació absurda, de tindre que vindré a fer teatre per aprovar un préstec que ja han demanat i ja se l'han gastat. Si vostès això pensen que és una situació de normalitat democràtica, que vinga Déu i que ho veja. Nosaltres, de luego, pensem que no. I no votem que no per fotre ningú. I no votem que no per fotre-nos a vostès i que vostès no puguen governar. Saben que quan ens han buscat ens han trobat, i que la nostra voluntat és buscar solucions perquè aquest ajuntament siga viable i perquè aquest poble siga viable. Però n'hi ha coses per les que un grup polític i aquest regidor no poden passar. I per ahir, des de luego, no passarem. Molt bé, moltes gràcies, senyor Navarro. Se planteaba al principio la responsabilidad de los concejales. Habría que comenzar por pedir la responsabilidad del gobierno, al que nosotros consideramos un irresponsable total. Estamos ante la intervención de los ayuntamientos, de este ayuntamiento, concreto por 10 años, del resto de los ayuntamientos que han participado en este plan de proveedores por 10 años. De los 8.000 ayuntamientos que tiene el Estado, que tiene España, 4.000 participan. De los 4.000, 2.000, por unas otras causas, han de repetir en esta prórroga extraordinaria que nos concede el Gobierno un nuevo plenario para bien aprobar de nuevo el plan de ajuste o aprobar la petición de préstamo. ¿Y por qué lo hace el Gobierno? ¿O por qué 2.000 ayuntamientos, 4.000 no participan y 2.000 están en esta tesitura de prórroga extraordinaria en estos momentos? ¿Y por qué el Gobierno abre esta nueva puerta para que volvamos a entrar? Pues sencillamente porque el Gobierno se ha metido en un lío de tres pares de narices al asumir una deuda que no es la suya. Si la postura y la propuesta fuese tan buena y fuese tan encomiable y tan responsable, los 8.000 ayuntamientos del Estado estaríamos aplaudiendo con las orejas y bendiciendo lo bueno que es el Estado que viene a solucionarnos un problema. Después discutiríamos las formas, lo bueno que era el Gobierno de Zapatero que nos inyecta 5 millones de euros en el pueblo o lo bueno que es el señor Camps que nos inyecta 3 millones y medio, sin pedirnos nada a cambio. Y después nosotros nos liamos en qué decidimos, en qué obras hacer o no. Pero este no. Este viendo que durante el periodo que nos da para que entremos a su decreto, resulta que la mitad no entran y la mitad de la mitad se quedan fuera. 2.000 ayuntamientos, poniendo el término medio del nuestro, a 4 millones de euros,
Resulta que el Estado se ha embarcado en un préstamo, en una deuda de 8.000 millones sin tener el respaldo de ningún ayuntamiento. 8.000 millones de deuda que el Estado ha reconocido a través del ICO y que esta noche aquí nosotros, resulta que después de que él lo pida, lo vamos a reconocer nosotros. Era la apuesta o la intervención que decía Melero, lo que era una burla para este plenario y una burla seguramente para 2.000 ayuntamientos. Un Estado ya ha pedido el dinero, ya se lo ha gastado o ha empezado a gastárselo y esta noche aquí nosotros vamos a levantar el brazo por algo que otro ya ha hecho en nuestro nombre. ¿Lo cual de qué estamos hablando? Pues estamos hablando de que esto es una democracia, comillas, a la democracia y sin comillas, manipulada. Estamos retrocediendo en derechos, no ya solo en la calle, que para manifestarse parece ser que no van a cambiar el Código Civil, sino que los propios concejales o los ayuntamientos se nos va a obligar prácticamente, como 40 años atrás, a levantar la mano de palo cuando tire a alguien del hilo. Si esto fuese beneficioso para nuestro pueblo, no iría con la carga de la estafa y el chantaje al que nos lleva este decreto. Y es un chantaje porque el Estado está haciendo chantaje a los vecinos de Silla. Y después explicaremos también por qué creemos que la mayoría de los ayuntamientos está entrando. Y diremos por quién están gobernados esa mayoría. Está haciendo un chantaje porque esto es lo que hay y si usted no lo hace, le aplico esto. Mafia pura y dura. Por eso La Sexta, comentábamos en uno de esos plenarios anteriores en el que votábamos que no, los españoles decidíamos unánimemente que nos cortaran un brazo. Claro, la pregunta era si era uno o dos. Queremos uno, que nos corten uno. Hoy, pues con el apoyo del PSOE y ustedes, vamos a aprobar que 1.700.000 euros aparezcan de repente en el municipio de Silla para que los vecinos paguemos 1.700.000 euros más. Hoy, ustedes, a través del decreto del Gobierno del PP, los 4.250.000 se convierten en 6 millones de euros de deuda para este ayuntamiento, para los vecinos, porque el ayuntamiento somos todos y no son ni ustedes ni yo. Lo cual esos 6 millones lo van a pagar los vecinos de Esposilla, 1.700.000 euros más. El 40% debemos en facturas que ustedes han presentado, ustedes, sin contar tampoco con la oposición, porque había algunas muy curiosas, también hemos leído el decreto. Facturas por valor de 4.250.000 y nosotros, cuando acabemos el partido, habremos pagado 6 millones de euros. El 40%, 1.712.000, son de intereses. Dinero que, lógicamente, vamos a pagar en 10 años, pero curiosamente, durante este periodo de legislatura en el que ustedes gobiernan y gobiernan todos los gobiernos de todos los municipios de España, no van a pagar. Y es curioso que la Junta Directiva o la Dirección de la Federación Española de Municipios y Provincias, PSOE y PP, PP y PSOE en este caso, por unanimidad, le digan a sus ayuntamientos que han de aprobar esto. Es curioso. Cuando ustedes estaban en la oposición en la legislatura pasada, prácticamente los ayuntamientos del PP se declaraban insumisos en las federaciones. La suerte que ustedes tienen es que hoy son muy sumisos la gente del PSOE que está en esa federación. ¿Y por qué todo esto? Pues por 2 años de carencia. 2 años de carencia que hará que cuando vengan las próximas elecciones municipales hayamos pasado este trago y la deuda se la estemos dejando al Gobierno que entre. Que si son ustedes, pues apechugarán, pero si es otro, pero lógicamente el camino es mucho más fácil. El Gobierno tampoco es tonto, y por eso impide que se modifique cualquier artículo, letra o coma de su decreto. Porque ya es curioso que cuando hay cerca de 2.000 ayuntamientos, entre ellos seguramente más de 1.000, que aceptando el plan de ajuste, aceptando el pago a proveedores, aceptándolo todo, lo único que pedían en ese pago era comenzar a pagar desde ya. También el Gobierno se lo ha tirado atrás.
no ha aceptado ni un cambio de una coma. O lo aceptas como yo te lo digo, o se acabó. ¿Iba el gobierno del PP a multiplicar por 50 los agravios de los municipios de toda España? Nosotros consideramos que no. Consideramos que no. Y por eso consideramos que los ciudadanos y los concejales que tenemos en este momento en nuestra mano la decisión, tenemos que rebelarnos y no ser sumisos. No todo lo que dicta el gobierno es en nuestro beneficio. No todo lo que hace el gobierno es en beneficio de los ciudadanos. Porque por este ayuntamiento y por todos los ayuntamientos han pasado gobiernos que todo lo han hecho por el bien del pueblo. Todos hacen las cosas y todos hacemos las cosas por el bien de nuestro municipio, todos. Y sin embargo, aquí estamos. Aquí estamos con estos desaguisados o con estas decisiones. Y es que bueno, eso que cuando se toman decisiones para invertir y salvar a bancos, no se toman decisiones para invertir y salvar a ayuntamientos. Porque va a ser curioso también que tal como andaba la prima de riesgo hoy a 530 y las letras del Tesoro a 10 años al 6,87, es curioso que nosotros vamos a acabar pagando nuestros intereses tanto como la mafia o la prostitución por aclarar el dinero negro. Es curioso que nosotros vamos a pagar de intereses lo mismo que el blanqueo de dinero de la mafia. Es curioso. ¿Y por qué? Pues porque el decreto en el que se ha leído y el punto segundo que se va a aprobar, lo que aparece es que ¿cuál es el interés que pagamos? Comenzamos en el 5, que era el prometido por el Gobierno. Cuando se han hecho los números, el 6. La letra a 10 años va hoy al 6,87. Nosotros, los intereses que vamos a pagar los ciudadanos de Silla, se van a revisar cada 3 meses, lo cual quiere decir que en la próxima revisión se va a ir al 6,87, más los 115 puntos básicos y los 30 que se va a llevar el banco gratis, con lo cual estaremos hablando ya del 7%. Y si esto sigue así, estaremos en el 8. Bueno, pues este es el decreto. Ya sé que el PP lo hace todo muy bien y que el Gobierno lo hace tan bien que por eso nos ha dejado que elijamos los bancos. Nos ha dejado que elijamos el tiempo de amortización. Nos está dejando que lo hagamos todo. El punto que acaba de leer el secretario en el cual nos dice cuál es el interés que se tiene que pagar es variable cada 3 meses. Si hoy se aplicara no sería el 6, sería el 6,87. Por cada punto que se suba son 60.000 euros más que pagaremos los ciudadanos de Silla. En 4 millones son 240.000 euros. Porque sí, porque el Gobierno del PP ha decidido que hay que pagarlo de esta manera. ¿Y que ha decidido que hay que pagarlo de esta manera? ¿A quién? ¿Nosotros pagamos directamente a nuestros proveedores? No. Nosotros pagamos a través de los bancos que el Estado decida. Y el Estado pagará a los proveedores. Pero el banco pagará a los proveedores si los proveedores no le deben nada a los bancos. Lo cual el primero que va a cobrar es el banco. Y una vez que hayan cobrado las empresas, ¿van a cobrar los trabajadores? Tampoco lo sabremos. ¿Le interesa al Estado lo que hoy hagamos aquí del plan de ajuste? Esta hoja. Esto es el plan de ajuste. Eso es el plan de ajuste del municipio de Silla para 10 años. Esto. ¿Le interesa al Gobierno del Estado esto? No. Al Gobierno del Estado lo que le interesa es que le aprobemos el segundo punto, que es el préstamo. El préstamo. Y cuando aprobemos el plan de ajuste que estamos aprobando, decía el señor Marcos que poca cosa. Pues mire, mirando las cuentas de 2011 y diciendo ustedes mismos que tienen una necesidad de crédito de cerca de 3 millones, un remanente de tesorería negativo que nos ha salido de 1.700.000 y 250.000 que vamos a pagar en intereses, porque el capital lo empezaremos a pagar de aquí a 2 años, pues resulta que algún ajuste más habrá. Y en las mismas hojitas que nos van a servir y que nos sirvieron en el mes de marzo para decir que no, en esas mismas hojitas es curioso que ustedes ya destinan el 10% del IBI ahí. Resulta más curioso todavía cuando en el pleno pasado aprobamos que el 10% iba para la creación de una bolsa de trabajo. Con lo cual, lo que esta tarde se está aprobando aquí, que no es nada, no es importante, es la eliminación de la bolsa de trabajo. Esta tarde lo que estamos aprobando aquí es, en ese plan de ajuste,
es la no contratación de ninguna jubilación más. Esta tarde lo que estamos aprobando aquí es que cuando pase el 2013 y ese decreto que hizo el Gobierno el 30 de diciembre por el cual nos subía el IBE el 10% y lo retire, ya ustedes, en este plan de ajuste, lo que están proponiendo es la revisión catastral con la subida del 10%. No están proponiendo que la subida de la revisión catastral sea al límite de lo que hay ahora sin subida ninguna. No, ustedes están proponiendo que cuando se haga la revisión catastral, si el Gobierno no continúa con ese 10% de subida del IBI, la revisión se haga con la subida del 10%, lógicamente, para que no se nos desarticulen estos números. Eso es lo que esta noche también estamos aprobando aquí. Y cuando preguntaban los trabajadores que qué estamos aprobando aquí con la valoración de los puestos de trabajo, también estamos aprobando aquí la eliminación, lógicamente, de los 200 o 300.000 euros en la valoración de puestos de trabajo. Es decir, que esta noche aquí se están aprobando muchas más cosas que simplemente una hojita de un folio y se ha acabado. Y le estamos endosando a los vecinos, para los próximos 10 años, 1.700.000 euros más de culpa de la que ellos no tenían ninguna. Y es verdad que a los irresponsables, con tanta normativa que hace el Gobierno del PP, a lo único que le preocupa es a salvar la deuda y a salvar la banca. Parece ser que salvar los ciudadanos de este pueblo, o los vecinos, o los parados, y demás, poca preocupación hay. Es que eso es lo que me preocupa a mí. A mí me preocupa eso y para eso estoy aquí. También. Y en un año que llevan ustedes ahí y que lleva seguramente 6 meses el Gobierno en Madrid, no hemos visto propuestas alternativas para la creación de empleo o para dar salida a los problemas sociales que hay. No. Estamos limitándonos a ser puros administrativos, contratados administrativos, exclusivamente para el cumplimiento de los decretos del Gobierno del PP, que perjudican además a nosotros. Y es curioso que el Gobierno, este ayuntamiento, no es que esté intervenido, es que esto además ni siquiera lo hacemos los políticos. Este plan de ajuste lo hacen los técnicos. Con lo cual, cuando el año que viene vayamos a los presupuestos, ya estamos aprobando prácticamente en gran parte los presupuestos aquí, elaborados con un plan de ajuste, elaborados por un técnico para cumplir un decreto del Gobierno. Eso es lo que estamos haciendo aquí. Y nosotros, lógicamente, no estamos por la sumisión, porque esto no beneficia a los ciudadanos del pueblo, no beneficia a quien paga los impuestos. Los irresponsables políticos de esto seguirán presentándose a las elecciones. Los irresponsables políticos de Bankia, de diputados y demás seguirán presentándose además. No hay ningún problema. ¿Qué estamos haciendo? Estamos solucionando un problema que en ecología se diríamos de final de cañería. Han llegado todos los desperdicios al final y es cuando los vemos, porque antes están enterrados. Ahora es cuando han aflorado los números. Y cuando tenemos el final, la porquería allí, al final de la cañería, ponemos la depuradora e invertimos en depuradora. No solucionamos el problema, compramos depuradoras más grandes. Y eso es lo que vamos a hacer. Cada día compraremos depuradoras más grandes. Porque se va a cambiar el sistema, hay más transparencia, más participación de la gente. No, no hay nada. Simplemente vamos a pagar a proveedores y no cambiará absolutamente nada. Por lo tanto, nosotros no estaremos por endosarle a los vecinos un 40% más de la deuda que ya de por sí este ayuntamiento había creado con ellos. Muy bien, muchas gracias, señor Andrés. Sí, gracias. Bé, per la part que ens correspon a nosaltres, direm que davant de la coneguda i desastrosa situació econòmica que els que han governat fins al moment, el bipartidisme governatori d'aquest país, els seus socis nacionalistes de turno han provocat i que els mateixos partits que són els que han governat al poble de Silla, principalment Partit Popular, Partit Socialista, els seus socis de turno, com bé he dit, que és el mateix que ha passat en el govern central, el mateix passa en la majoria de municipis. Davant la situació tan caòtica que han provocat al llarg dels anys a partir de la transició, arriba ara el moment que ja no se sosté per si mateixa l'economia dels municipis ni l'economia d'un país i les primeres mesures que s'atreveixen a prendre, que és el fàcil, el que no se pot defendre, el que realment ha de callar i assumir, és les pujades d'impostos i l'endeutament. Endeutar més, perquè quan parlem d'endeutar
No parlem de que s'endeuta el que demana el préstec, sinó estàs endeutant a qui representes, al teu poble. Quan t'endeutes, quan un poble demana un deute, quan els representants polítics d'un poble demanen un préstec per a pagar, perquè tenen que demanar aquest préstec, perquè han gestionat mal els diners que tenien, perquè no han quadrat els pressupostos, ni els gastos, ni la recaudació, no han quadrat res bé, no ho han fet bé, els que acaben pagant-ho són els que menys culpa tenen. I els que menys culpa tenen són els ciutadans. I com paguen aquests préstecs els ciutadans al llarg del temps? Doncs molt fàcil, en la pujada d'impostos. La pujada d'impostos, que és la medida número 1 del pla d'ajust de l'Ajuntament de Silla. La medida número 1 del pla d'ajust de l'Ajuntament de Silla que desprèn el seu equip de govern és subides tributàries. I així és com va pagar el ciutadà els préstecs que demanen els responsables polítics per les seues males gestions i per anar acumulant males gestions legislatura darrere de legislatura. I el que passa és que, com les males gestions són fetes per els dos partits majoritaris, que són els que solen governar, s'uneixen per a demanar aquest tipus de préstecs i per a fer la pilota negra cada vegada més gran. Cada vegada més gran. Perquè el difícil, per lo vist, el difícil és anar enrere, fer una regressió de quines són les gestions que se feren mal en aquestes legislatures, quines són els punts d'encontre on s'han fet gestions o s'han fet iniciatives que són deficitàries per l'Ajuntament de Silla. Deficitari vol dir que ens costen molts diners, més dels que podem assumir. És lo difícil anar fins a l'arrel del mal d'un ajuntament i solucionar-ho. I com és lo difícil, perquè són interessos creats, diguem-ho ben clar, són interessos creats a lo llarg de les legislatures, doncs el més fàcil és no desfer aquests interessos que han creat per a mantindre les seues muralles i anar a per qui no es pot defendre directament, que és el ciutadà. I anem a augmentar els impostos al ciutadà, que té que callar, que té que callar i no té altra que callar, i anem a endeutar al poble més del que ja està, que ja està prou, i així els ciutadans d'ací 2 o 3 anys seguirem incrementant els impostos, seguirem apretant els ciutadans i ells seguiran pagant els préstecs que els mals gestors han anat fent al llarg de les seues legislatures. D'això parla aquest pla d'ajust, siguent un poc més objectius a l'hora de dir del que realment parla el pla d'ajust. Nosaltres descifrem el jeroglífico, el tecnicisme que utilitzen els polítics per a d'alguna manera evadir el que realment suposa els plans d'ajustos, els endeudaments i demés. Mira, Espanya 2000 té dos principis bàsics i per això estem així i per això creixem. Uno, el ciutadà no va pagar les males gestions de la classe política i s'acolliria a la llei del deute il·legítim. El primer, solucions ràpides i dràstiques. I el principi número 2, no endeutarem el poble, i el número 2, no pujarem els impostos perquè el poble i els ciutadans no tenen la culpa que uns mals gestors porten als ajuntaments i porten a la ciutadania i porten a un país a la situació que està vivint el nostre país ara mateix. Per tant, partint d'aquestes dues bases, nosaltres no podem estar d'acord en que vostès demanen un préstec de 4.200.000 i que al final els costi 6 milions. Perquè si ara l'Ajuntament deguessin encara els diners als proveïdors devia 20 milions, quan vostès demanen el préstec, ja l'han demanat i ja s'ha pagat, passen a deure'n directament 22. No és que ne segueixin deguent 20, és que ara ne deuen 22. Per tant, si la gent pensa que ha sigut una bona gestió, ha sigut un moviment de jaque mate, doncs va ser que no, va ser que no. Va ser que la partida està cada vegada més perduda. Que no fer front i no abordar des del principi les arrels podrides i les gestions podrides que n'hi ha darrere de legislatures anteriors,
vol dir fer cada vegada la pilota més grossa. I així és el que estem trobant, la pilota més grossa. Ara no se comença a pagar el préstec fins d'ací 3 anys. Vol dir que d'ací 3 anys, si estan vostès, es tindran que veure en una situació no igual, sinó de més magnitud. Ja no tindran que demanar-ne 4, tindran que demanar-ne 6, i això sí seran 8, perquè tindrà que pagar 2 o 3 milions més d'interessos. Anirem seguint la pilota, anem seguint patalla avant, que se diu en el meu poble, anem seguint la patalla avant i anem en eixes. Anem deteriorant les condicions econòmiques, les condicions socials, anem deteriorant d'alguna manera la creació de llocs de faena, anem deteriorant-ho tot. Anem deteriorant-ho tot. Aleshores, per què no pensen que incrementant els impostos, que és una de les mesures que n'hi ha així, incrementant els impostos, no pensen que augmenta el risc de més morositat al nostre municipi i que pot ser que recauden menys diners encara dels que estan recaudant? Per què no entren a fer aquestes valoracions? Per què no anem directament a l'informe d'intervenció on es diu, on es traça la línia que n'hi ha que seguir, on n'hi ha que retrocedir en el temps i anar als llocs i als puestos i a les gestions que s'han fet mal i que n'hi ha que abordar immediatament? Què ho diu l'informe d'intervenció? Per què no fem això? No tenen ganes d'arriscar, no tenen ganes de fer política dirigida per els tècnics, creuen que és el difícil. Expliquem-ho, perquè és que nosaltres no ho entenem. Nosaltres no ho entenem. Ara sí que sabríem el que faríem, però directament. És el mateix que està passant a nivell nacional. Nosaltres som dels que sostenim que n'hi ha que endurir-se les penes no només per corrupció, sinó per mala gestió. Com a tot fill de veí, com a tot treballador de a peu, que per males gestions i mals comportaments en la seva feina se'l sanciona contundentment perquè això no torni a passar, el mateix, tant en la política com en els directors bancaris. Per què no parlem ningú de que tenim a 7 milions d'estrangers que estem mantenint gratuïtament perquè no fan ningú tipus de contribució a la sanitat ni a l'estat espanyol? Per què no aborden aquest problema? Quins interessos han creat en l'estranger i en l'internacional? Quins? O així què passa? Que ningú vol veure el que és una realitat? Ara mateix n'hi ha 7 milions d'estrangers que no cotitzen a la Seguretat Social. Sols cotitzen 1.200.000. 7 milions, senyors. Com va funcionar un país en aquesta situació? Com va funcionar? Si és que cada vegada són menys gent cotitzant a la Seguretat Social, cotitzant tributs a l'estat espanyol. Però ells sí que tenen sanitat, educació, beques, places escolars, comedors. Gràcies a Déu, en aquest poble, des que n'hi ha un front comú en aquest aspecte, ja d'alguna manera s'han anat reduint, però és que és a nivell nacional, en cada poble, en cada comunitat. Per què no s'aborden aquests problemes? Quina por n'hi ha? Clar, és que és més fàcil al ciutadà noble espanyol pujar-li els impostos, endeutar-lo encara més i fer-li la col, apretar-li el cinturó perquè este no es queixa, perquè si es queixa encara tindrà una multa i una porra de la policia. És el que passa. Si el ciutadà de peu es queixa, encara li caurà una multa i una porra de la policia i tindrà que callar-se. Senyores, los tiempos cambian. Los tiempos cambian. I les coses van canviant. La gent ja està farta. La gent ja està farta de veure sempre en la mateixa situació d'impossibilitat, de no poder, d'impotència, de que al depositar un vot a aquells en els que creuen que depositaven la confiança per a que velaren de la millor manera possible per als seus interessos, no ho estan fent, no ho estan fent. Lamentable és que tinguem que arribar a aquestes situacions per a que la gent desperti. Lamentable és. Però, clar, en els tipus de mesures
que van plantejant vostès i a medida que van apretant més la tuerca a la classe treballadora, doncs la classe treballadora anirà responent. Anirà responent. I, com bé he dit este matí, no diguem que siga Espanya 2000, no diguem que siga Espanya 2000, però per favor, que canvie la mentalitat bipartidista d'aquest país i comencem a ficar tots els punts sobre les sis. Tots, tots, tots. I ja, independentment de l'autoritarisme que ha utilitzat el PP a l'hora d'aplicar aquests préstecs a nivell nacional, el que ja han anomenat els companys, que en això més tindré prou menys, ja que ja s'ha anomenat, independentment, aquests diners, aquests préstecs que s'han demanat, no estan motivats d'alguna manera per la ciutadania. No ha sigut la ciutadania la culpable de produir la situació econòmica actual, però sí, sí que damunt de que els obliguen a complir aquests préstecs, a pagar uns interessos desorbitants, sí que van a obligar també a la ciutadania a que en els seus impostos, a que en els seus impostos pague aquests préstecs per les males gestions que han fet. Total, els que menys culpa tenen són els que al final més paguen. I això, a què es pot veure degut? A què es pot veure degut? Perquè n'hi ha hagut una falta de previsió, n'hi ha hagut una falta d'acció. Però és que aquest servidor desinteressadament i en fulla anònima, en fulla anònima, des del minut 1, posar a la disposició de l'equip de govern una sèrie de mesures que n'havien que adoptar per a que no arribarem avui a aquesta situació de més endeutament, més pujades d'impostos, etcètera, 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 i el que ve a partir d'ara en avant. Algunes sí que estan reflectides en el pla d'ajust de les que este servidor posa de manera desinteressada, de manera desinteressada, perquè nosaltres no volíem ni que se sabera que era Espanya 2000 el que estava d'alguna manera traslladant aquestes propostes. Ara està així, després de totes les risetes, després de totes les risetes que ens diuen cada vegada que parlem, perquè n'hi havia companys de consistori que cada vegada que parlàvem de la inversió, de l'eficiència energètica, de l'estalvi energètic, així sonaven les risetes. Ara avui van a aprovar-ho. Avui van a aprovar-ho. Avui van a dir que l'estalvi en subministre energètic és l'ensenya de les mesures d'austeritat del nostre poble. Després de riure's, sí, després de riure's, doncs ara van a aprovar-ho. Conjuntament van a aprovar-ho en l'increment d'impostos i en l'endeudament. O sigui, és en el mateix pack, com el pack de la Champions. Igual, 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 igual. Així que ho van a aprovar-ho. Doncs aquesta era una de les mesures que plantejarem. Una de les mesures, aquesta, una de les mesures, els edificis, altre mesures, l'ajust, no només el tancament de dos mesos de la piscina, és una centralització d'horaris. L'informe d'intervenció ens diu de mesures concretes i efectives, perquè els tècnics són ells. On estan les mesures de l'informe d'intervenció? L'informe d'intervenció no comença parlant de res, de ningú préstec ni d'augment d'impostos. Comença parlant d'altre tipus d'eficiències, d'altre tipus d'iniciatives. Per què no ho prenen? Perquè ho crearen vostès, perquè aquests servicis impropis es crearen vostès, ahir crearen vostès unes gestions que eren impropis en el seu moment i ara són incapaços d'admetre que això que feien en el seu dia estava mal fet. Per favor, que ja ho diu el dit, de sàvios és reconocer, de sàvios és retroceder, que no va passar res. S'enganyaren, però no seguisquen en la mateixa pilota. No seguisquen en la mateixa pilota. En fi, li vaig a dir que nosaltres estàvem dispostos a que en sis mesos de govern podríem posar els comptes al dia. Però és que han fet vostès ja. Vostès han fet, sí, ja ho tenim claríssim, vostès han fet la pilota tan gran que és que era el que deia el company Josep Lluís Melero este matí en una entrevista que hem tingut en tots els treballadors de la casa. És que n'hi haurà que tindre valor
i n'hi haurà que tindre els ben posats, n'hi haurà que tindre els ben posats per a la legislatura que ve a presentar-se per afrontar la situació que els dos partits majoritaris, que se suposa que són els listos del país, els que més saben, els bons gestors, han creat els nostres municipis i el nostre país. En definitiva, no anem a votar a favor, veuríem alguns dels ajustos, com els que nosaltres llançarem, de la finança energètica, piscina, amortitzar les places, ho veuríem factible a la situació actual, però l'endeutament i l'increment d'impostos, no. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Vicenç Arauzà. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bones per a tots. Encara que parega una incongruència el que vaig a dir ara, este matí ja ho ha dit en la reunió que han tingut tots els portaveus en els treballadors de la casa, encara que parezca una incongruència, estic completament d'acord, el grup socialista està completament d'acord i us dono l'enhorabona a tots els partits de l'oposició que han intervengut ara, excepte el d'Espanya 2000 pressupost. Us dono l'enhorabona i vosaltres creiem que teniu tots la raó i heu calcat realment el que és la realitat de com hem arribat ací. I vos dic que pareix una incongruència perquè després, al final, el resultat que va eixir d'ací és el contrari del que vostès estan dient, però intentarem també des d'ací argumentar-ho. Entonces, vos ha dit este matí que vos dono les gràcies per haver fet aquestes intervencions i que jo vos recolzo i damunt les faig meues, les fem nostres, en vostre permís, i sé que a la llarga ho entendreu, ho sé perfectament. Entenc la vostra posició, entenem la posició de l'oposició i l'envidiem, i envidiem no poder estar avui ahir. Ho envidiem perquè realment el que el cosmos demana a l'oposició, el que el cosmos demana a nosaltres, així al Partit Socialista, avui que s'entere el poble, que s'entere el grup de govern i que s'entere també l'oposició, el nostre company de l'oposició, el que el cosmos demana és fer el que vostès estan fent, ens ho demana de veres. El que passa és que nosaltres no podem fer-ho i no ho deguem fer-ho. Nosaltres no podem fer el que ens demana el cos, hem de fer el que realment creguem que és convenient per al poble en la situació en què s'encontra. Entonces, sí que és de veres que nosaltres en dues ocasions anteriors hem votat en contra, perquè el 50% n'hi havia dues possibilitats de votar aquest pla, el pla A i el pla B, i com sempre, i ho heu dit molt bé vosaltres, l'ambigüetat que el Partit Popular del Govern Central està tenint a tots els nivells és tremenda, doncs fins a l'últim dia no ens va dir en què consistia el pla B. El pla B no consistís ni més ni menys, que és el que s'està aprovant així ara, perquè així s'està parlant que s'està aprovant a pujar impostos, baixar impostos, més deuda, és a dir, això no és de veres. Així el que s'està aprovant ara és de quina forma anem a pagar aquests 5.200.000 euros que es van a pagar sí o sí. Votem en favor o votem en contra? El ciutadà ha de saber que es van a pagar sí o sí. Perquè el Partit Popular ho ha decidit així, ha ningunejat les administracions locals, són uns sinvergüences, uns hipòcrites, uns cínics, jo en vostès, tenen vostès tota la raó, però si ja va estar endeudat en 5.200.000 euros, sí o sí, votem a favor o votem en contra. Això vull que la gent ho sàpiga, perquè així s'ha dit que si votem a favor s'endeudarà més, és mentira, ja estem endeudats. Per tant, això el que s'està votant és si s'atrevim a jugar a la ruleta russa i dir que en lloc del 50% que sabem que no podem ni pagar les nòmines del mes que ve, sabem que si ens retrauen el 50%, que és el que si nosaltres votem en contra el Partit Socialista significa perquè en Román Paladino, perquè tot el món ho entenga, si el Partit Socialista junta tota l'oposició vota en contra avui aquest punt, significa que el mes que ve ens retrauen directament i automàticament 130.000 euros a l'Ajuntament de Silla. Falla tècnica. L'Ajuntament de Silla entra en falla tècnica, no es poden pagar jornals. Per tant, el que s'està votant així avui és això. Entonces, així l'oposició, i en tot bon criteri, torna a repetir, i ho dic de cor, i ells ho saben, l'oposició està dient que més d'un 50 pot ser un 25. El que n'hi ha en el peix
en el mar es pesquera y lo que n'hi ha sí es peix. Així ens han dit que ens van a llevar un 50%. Lo del 25% diu, el decret este ens diu que en ningún caso podrá establecerse un porcentaje de retención inferior al 25%. Pero claro, la ambigüedad torna otra vez así, Valentín, tienes toda la razón. La ambigüedad torna otra vez. Le están diciendo que como máximo se puede bajar del 50 al 25%. Pero para bajar al 25% ningú ha dit así en la taula los sacrificios que tendrían que hacer así, de despedir a gent, de aumentar impuestos, de llevarse servicios impropis, etc, etc, etc. Eso no lo han dit así. Por lo tanto, nosotros creguem que realment el que anem a fer és en pro i en bé de lo que és el poble i de lo que són els treballadors i tenim que votar en el cor i no votar en el fetge. Perquè, com vos deia antes, nosaltres quan eixim de mal carrer no sabríem què dir-li als veïns perquè han votat en contra. No sabríem què contestar-li als veïns, la veritat. Ni sabríem què contestar-li tampoc als proveïdors que des de l'any 2012, l'1 d'enero, tenen factures i no van a poder cobrar ni en un, ni en dos, ni en tres anys. Què anem a dir? Que és perquè així anem a rebentar el govern de Silla? És que no li trobo trellat. A vosaltres, de veres, que a vosaltres, vol dir antes, mos ho demana el cos, mos demana el cos que deixar caure l'Ajuntament de Silla. I és a més, si recordem, se'n tenim que anar només un mes endarrere, tots els governs que han estat governant en aquesta crisi conjuntural, tots els governs han caigut. L'últim és el de Sarkozy, anteriorment l'italià, anteriorment el Gordon Brown, anteriorment Zapatero, anteriorment el portuguès, etc. És a dir, si nosaltres votem així, en contra d'aquest pla d'ajust, sabem que li va passar factura al PP. Ho sabem. Ho sabem perquè estan ahí, la hemeroteca, podem tirar l'hemeroteca, és a dir, qui està governant en aquest moment i no pot tirar un ajuntament endavant, la gent no entén si és perquè han sigut estos o han sigut els altres, o si són roixos, o si són blaus, o són verds, sinó que són uns mals gestors. Però realment qui és el que patís? El que patís és el ciutadà i el que patís són els treballadors. Entonces nosaltres no podem anteposar els interessos partidistes, no podem anteposar-los els interessos partidistes als interessos dels ciutadans. És el que entén el Partit Socialista de Silla. Per tant, nosaltres hem de votar en el cor, no podem votar en el fetge, ens hem de deixar els principis amagats, per desgràcia, ens hem de deixar els principis amagats, dir que hem d'anteposar els interessos del ciutadà i els interessos dels treballadors. En aquesta intervenció no vaig estendre més, perquè després tindré més per a parlar. I el que sí que volia de veres és que dir, i realment és el que la gent està dient en el carrer, és que la gent està farta ja d'escoltar i tu m'has. És a dir, jo i tu m'has. La gent el que vol és que ens entenem, la gent vol tranquil·litat, la gent vol estabilitat, la gent el que vol és cobrar la fi, la gent el que vol és tindre uns serveis mínims, i si per això el vot a favor del Partit Socialista val en aquest moment pese a que lo como fese, perquè a 6-4 que estem sentats ho han parlat i políticament votaríem que no, i ojalà el Partit Popular desapareguera de Silla, ojalà desapareguera de Silla, però sabem que això no és per a que desaparegui el Partit Popular. El Partit Popular és el que ha dut a aquesta situació. Estic parlant del Partit Popular, el que ha dut a aquesta situació és el Partit Popular, perquè... Perquè realment estava dient que els meus companys tot el que han dit tenen raó. Això és una poca vergonya, que demanen els diners per boca nostra i nosaltres ara tinguem que defensar això. Això és una poca vergonya, el Partit Popular. Per això mateix, si fos per nosaltres votaríem en contra, però no podem votar en contra perquè hem de defensar els interessos dels ciutadans. Moltes gràcies, senyor alcalde. Molt bé, moltes gràcies, senyor Zaragoza. Gràcies, senyor alcalde. Bé, començaré per el senyor Vicent. Este pla, vostès, ja li ho vaig dir en l'anterior ple, o sigui, vostès en l'anterior, en l'any 99, el govern del Partit Socialista va presentar un pla com és, un real decret igual que en el que estem ara. Aleshores, no té sentit que en aquell moment estiguera votant a favor i ara que votar en contra. Aleshores, el que ha comentat que no tindria que existir el Partit Popular a Silla, no sé... també perquè comix en aquestes declaracions, però bé. Jo l'únic que vull és un poc contestar a tot el que s'ha comentat.
En principi, nosaltres, per aclarir que nosaltres no hem comentat mai que els proveïdors no anaven a cobrar, nosaltres el que hem dit que no teníem, en el moment que hi ha el Real Decret, no teníem la certesa de que els proveïdors cobrarien, però realment sí que sabien que tenien que cobrar, senyor Valentín. O sigui, no hi ha de la nostra boca que no anaven a cobrar. No hem amenaçat a ningú. Això que ho tinc clar. Respecte al crèdit ICO també que comentava, nosaltres no esgotarem el 100%, considerarem el tipus d'interès, com sap, era més elevat que el que es planteja en aquest préstec. I la situació considerem que no era adequat arribar al 100%. Complíem, podíem liquidar el que era tot el deute de la gent de factures que havíem presentat al poble i intentarem liquidar a tot el món del municipi. Després, s'estan comentant, per el que se diu, sí que és de veres que efectivament hi haurà uns 2.000 ajuntaments ara que tindran que tenen l'oportunitat de presentar-se al nou pla, però dins d'aixos municipis la immensa majoria són municipis que no han volgut per la situació en què es troben. No és la mateixa situació la de l'Ajuntament de Silla que un altre qualsevol, per exemple, l'Ajuntament de Massanassa. L'Ajuntament de Massanassa no se presenta. L'Ajuntament de Massanassa tanca en superàvit tots els anys, com va presentar-se un pla d'ajust. Si nosaltres no portaríem així el pla d'ajust per a res, o sigui, nosaltres, si la situació de l'Ajuntament no haurà sigut la que s'hem trobat, per supost que no portem així el pla d'ajust, a sant de què anem a portar així per a endeutar-se? Doncs no. El que passa és que ens trobem en una situació que no anem a dir que siga d'un partit o d'altre, és una herència que s'ha agarrat i així ha governat diferents partits i hem vist que hi ha una situació en què els proveïdors no estan cobrant. Llavors, el que es fa des de l'Estat és instrumentar un mecanisme per veure com se soluciona aquest problema. O sigui, el proveïdor que no està cobrant des del 2008, quina solució l'Ajuntament de Silla li estava donant? Doncs a fecha d'avui, ninguna. O sigui, ni en el pressupost estava inclòs el poder pagar a tota aquesta gent, ni tampoc teníem una sèrie de solucions, possibles solucions per a solventar el problema. O sigui, es trobem també que hi ha 1 milió d'euros en factures pendents de partida pressupostària, que si no és a través d'aquest pla d'ajust, si no és a través d'aquest préstec, aquesta gent mai en la vida podrà estar així anys i anys sense poder cobrar. Per tant, n'hi ha que tindre en compte que a tota aquesta gent. Han comentat que estan en contra, però a mi sí que m'agradaria, i per el que han dit, propostes. O sigui, propostes jo crec que és la primera corporació que està oberta al diàleg, ho diguem des del primer dia, acceptem propostes d'on vinguin, i la veritat que així s'està criticant molt la solució que es dona per part de l'Estat. O anem a un préstec a 10 anys o anem a una retenció de crèdit. Però quina és la solució? O sigui, no he sentit encara quina és la solució que donem així, que quina és la solució en la que no aprovant el pla d'ajust li se dona al municipi de Silla. Quina és la solució de no aprovar el pla d'ajust? Tenim un dèficit així, una reducció que n'hi ha que fer per al 2013 ja d'un 1,5 milió. Com pretenen vostès arribar a aquesta reducció? De quines partides anem a retallar? Perquè és molt fàcil dir, ja han cobrat els proveïdors, sí, han cobrat, però ara què fem? Què fem nosaltres? D'on traguem més diners? No volem un préstec, deixem els proveïdors sense cobrar i a partir d'ara tot el que dona un servici, si vol arriesgar-se a donar el servici a l'Ajuntament, el proveïdor, doncs que no cobre. Anem acumulant allà deute i a veure què passa. Fem la bola més grossa que s'està comentant. O sigui, això és una mesura que es pren per a tallar ja el desfase que n'hi havia des de sempre entre ingressos i gastos. O sigui, així el que n'hi ha que intentar era ajustar el pressupost i el que tant tenim d'ingrés, tant tenim de gast i de gasto. I intentar, si se pot tancar en superàvit per a l'any següent, això és el que anem a pretendre. Però, la veritat, voldria solucions, que em donen solucions. Respecte al deute, comentar i aclarir que el deute és en el 2013-2014 quan més quantitat, més càrrega financera va pagar aquest Ajuntament. O sigui, ahí està el Partit Popular. O sigui, a partir del 2015 baixa. La càrrega financera més alta està en l'any 2013-2014. No és que estem així nosaltres que volem endeutar més a l'Ajuntament i ja el que vinga darrere. No, no. Si n'hi ha que assumir nosaltres la càrrega financera i n'hi ha que llevar-se en el 2013 2 milions d'euros en càrrega financera, ho fem.
¿vale? I, bueno, també, ara que està comentant Andrés, jo, la veritat, Andrés, no sé exactament quin pla d'ajust ha vist vostè en el tema d'increment d'impostos, perquè increment d'impostos no apareix per a res en el pla d'ajust. El pla d'ajust, el que s'està fent és, com diu vostè, eficiència energètica i una tercera mesura que no té res a veure en increment d'impostos. Piscina de silla, estem per davant, millorem el que proposa vostè d'una reducció d'hores. El que estem fent és passar una gestió integral que porta una altra empresa. O sigui, no anem a retallar hores, anem a deixar que una sigui una empresa privada la que porti la gestió i que s'oblida un poc l'Ajuntament de deixar càrrega, deixar despeses. I, bueno, res més, després continuarem. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor Valentino. Bueno, yo tildaría de desafortunadas un poco las declaraciones del portavoz del Partido Socialista, porque aunque yo no comparto con el Partido Popular, pues ideológicamente casi que nada, ¿no? Pues creo que tiene su función y representa un porcentaje de esta población que creo que decir que desaparezca de este municipio, yo creo que siempre, y espero que la segunda intervención pues se pueda rectificar. También no comparto lo que se ha dicho por parte de Vicente Zaragoza de que nosotros lo que queremos es reventar este ayuntamiento, ni mucho menos. O sea, me parecen unas acusaciones muy graves porque aquí creo que todos los portavoces y todos los concejales que formamos parte de este consistorio, cada uno desde su punto de vista, desde su propia ideología, lo que intenta hacer es aportar o de alguna forma traer propuestas que puedan mejorar, sobre todo los servicios, a nuestros vecinos y nuestras vecinas. Y nosotros, cuando hablábamos y decíamos que realmente había una alternativa al Real Decreto y a ese 50%, lo decíamos habiendo hecho los números, porque realmente, si nosotros cogemos las propias transferencias que nosotros tenemos desde el Estado, si nosotros detraemos solamente ese 25%, si se puede observar, se verá que equivale, es la línea roja, equivale a la amortización y a los intereses que este ayuntamiento tendrá que pagar durante estos 10 años. Es decir, en el importe va a ser igual. Por tanto, la forma con la que este ayuntamiento, que tendrá que trabajar a partir del 2015, sería la misma que si nosotros tuviésemos una reducción de las transferencias del 25% o de la propia operación de crédito, que es lo que de aquí se va a aprobar. Es cierto que el 2013 y 2014 es cuando peor lo puede tener el consistorio, no por la propia operación de crédito, sino por la deuda viva que tiene el ayuntamiento contraída de años anteriores. Y es que eso fue lo que se le criticaba a Baisauli, de que había firmado préstamos que habían hipotecado la gestión de los próximos 4 años y que él, durante los 4 años que había estado gobernando, había gobernado trasladando la deuda a aquel que viniese después. Pues bien, eso, en cierta medida, es lo que vamos a hacer aquí hoy, porque los 3 primeros años que nos viene aquí a continuación, contando este y los 2 siguientes, tenemos un periodo de carencia que hace que el ayuntamiento, el préstamo que aquí vamos a aprobar, realmente entre en funcionamiento a partir del 2015. Eso es lo que aquí se está criticando. Porque a lo mejor, si tuviésemos que tener en cuenta esos gastos que se van a tener que amortizar durante 10 años, muchos de los gastos o la gestión que se puede plantear durante este año y el año que viene, pues a lo mejor eso no la plantearíamos. ¿Pero no la tenemos que plantear? Uno se pregunta. Pues yo creo que sí, porque es el momento donde pide, de una forma, la mayor austeridad posible dentro de nuestro municipio. Austeridad que, bien entendida, austeridad como buena gestión y de destinar los recursos allí donde realmente se necesita. Entonces, hoy aquí vamos a aprobar una operación de crédito que yo creo que a partir de mañana es cuando veremos realmente si esa gestión, esa gestión que haga que los recursos de este ayuntamiento se destinen de la mejor manera, sea así. Y lo veremos en los sucesivos meses. Por tanto, sí que existe una alternativa al plan de ajuste. Es cierto que en el propio plan de ajuste, de muchas de las medidas que aquí se están hablando, han sido medidas que ya se han adoptado, pero otras no.
Otras medidas que están incorporadas en ese plan de ajuste, como decía el portavoz de Los Verdes, Antonio Navarro, en el pleno anterior, aquí se aprobó por el voto de todos los grupos políticos, con un voto favorable, de que el incremento del IBE que se había producido fuese destinado a una bolsa de trabajo. Pues eso, con el plan de ajuste, no lo vamos a eliminar. Pero es que también es cierto que, aceptando el Real Decreto del señor Rajoy, estamos aceptando una prelación del pago con respecto a lo que son las deudas que pueda tener el ayuntamiento con respecto a lo que son las nóminas de los trabajadores. ¿Estamos de acuerdo con eso? Es lo que uno se tendría que preguntar. Entonces, como decía el portavoz del Bloc, aquí no solamente estamos votando con un plan de ajuste o con una reducción de un 50%. También estamos planteando y votando lo que sería el propio principio de autonomía local, que ha sido totalmente, ha sido completamente reventado desde el Gobierno del señor Rajoy. Por tanto, y no me voy a extender, creo que se ha demostrado que habría una alternativa de manera que impediría, que no haría necesario aprobar un plan de ajuste, y ha sido una alternativa que se solicitó la propia Comisión de Economía y que ha sido descartada por parte del equipo gobierno, y que es lo que a nosotros nos hace votar en contra del plan de ajuste que hoy aquí se trae. Molt bé, moltes gràcies, senyor Melero. Podem continuar parlant i parlant. Jo penso que la postura de cadascú de nosaltres és ben clara. Jo només dir que així el que estem jugant-se és la mateixa democràcia. Ho he dit este migdia als treballadors de l'Ajuntament, i ho torno a repetir, així en la sagrada casa de la democràcia d'este poble. El que se juguem és la democràcia, perquè la democràcia, en esta pantomima que estem fent avui així, està rebentada, perquè anem a votar coses que de facto ja han ocorrit. Per tant, què és el que hem de votar? Este regidor no està així per a rebentar a ningú, ni per a fotre a ningú, ni per a que este poble vagi a pitjor. Este regidor està així exactament en el mateix ànim que la resta de persones que representen a este poble. Ho vaig demostrar en la legislatura passada, prenent una postura molt beligerant, també per principis polítics, contra el transfugisme. Una cosa que a mi no em pertocava, per el que jo represento com a únic representant d'un partit minoritari, i vaig assumir aquesta responsabilitat perquè veia que no hi havia ganes per part dels dos partits majoritaris d'afrontar el tema com calia. No sé com es diu en castellà, si d'aquests lodos estos barros o d'aquells barros estos lodos. La responsabilitat que a mi me correspon, l'accepte. També entenc que vostès, com a partits majoritaris i màxims representants de la voluntat popular d'este poble, accepten una quota de responsabilitat en la gestió diària que jo no tinc per què assumir. No tinc per què assumir perquè l'electorat d'este poble no me l'ha demanat. Ni en la legislatura anterior ni en la legislatura actual. I així i tot, he defensat el meu poble i he defensat principis polítics que a mi m'han semblat sempre inalienables. No vull transfugisme, vull que se respeti la voluntat popular d'esta casa, encara que s'equivoquem, vull que se respeti la voluntat popular d'esta casa i no vull que ningú me faci passar per l'aro. Si això és la realitat, que se diga, i este humil regidor no se tornarà a presentar mai més a unes eleccions. Denunciarà el que està passant així i no se tornarà a presentar mai més a unes eleccions. Però no estic disposat, no estic disposat a passar per l'aro. Però jo no vinc així, no vinc així, a perdre, entre cometes, a guanyar també el meu temps per rebentar res. Jo vaig néixer en el carrer Planells número 7 i el meu poble me l'estimé moltíssim, moltíssim. Malauradament, per una altra crisi com aquesta, me vaig tindre que passar 8 anys fora del meu poble. Malauradament, perquè tirava un currículum i no podia treballar ni de pitxero, ni en la Gijonenca, portant torxata a les taules ni a la faena. O sigui que
de rebentar al poble res. I no vaig estendre'm més perquè jo crec que la cosa està ben clara. La nostra posició sap perfectament quina és, senyor Marcos. Nosaltres pensem que la manera en què s'ha abordat el tema, no sé si vostès tenen raó o deixen de tindre raó, però la manera que s'ha abordat des del primer minut a nosaltres ens ha semblat una burla. Ens ha semblat una burla. I pense que l'última opció no s'ha estudiat conseqüentment. No s'ha estudiat conseqüentment. I no s'ha fet tota la força que s'ha d'haver fet per part del govern per dir-los que se complisca la llei perquè no poden aplicar-nos el 50%. No poden per llei, és que no és una decisió del polític de turno. O sí, però això és el que hem de dilucidar. Perquè la llei d'acompanyament dels pressupostos generals de l'Estat és ben clara al respecte. Respecte al 50% i respecte del 25%. I nosaltres estem claríssimament, claríssimament en el 25%. Per tant, que se complisca la llei i s'ha acabat. El que passa és que lo còmodo és el tema del préstec. No és una qüestió de veurem si el senyor secretari d'Estat de turno li ha vigís o no li ha vigís complir la llei. Ha de complir la llei. Una altra cosa és que se la vote, exactament igual que s'ha votat el tema de demanar un préstec en el nostre nom, i que així no passi res. I que així no passi res. Ja li dic, pense que no s'ha explorat suficientment i la tercera opció. De la mateixa manera que pense que és una poca vergonya per part de l'administració pública que se li demana interessos per la detracció de tributs de l'Estat a una altra administració pública, perquè s'ha guardat la caixa de Pandora. S'ha guardat la caixa de Pandora. Per tant, sap quina és la nostra postura, sap que no estem així per a fotre ningú i assumís la quota de responsabilitat que me toca, i jo sí que aixiré demà al carrer, exactament igual que ha fet i ha donat avui la cara avui davant de més de 100 treballadors de l'Ajuntament de Silla, i explicaré el per què, perquè a més ho tinc claríssim, ho tinc claríssim, i li ho diré que m'ho pregunte, perquè no és una postura capritxosa, no ho faig per rebentar a ningú, ho faig perquè són uns principis ideològics inalienables i perquè a més els he proposat una alternativa. Molt bé, moltes gràcies, senyor Navarro. Estamos ante una coacción a la libertad y además con un recado para que si no votamos a favor es que estamos al lado de no sé quién. Frente al chantaje, porque esto es chantaje, nosotros proponemos la rebeldía. Otros que propongan lo que se les ocurra o la sumisión. Mire, cuando a una familia, a una persona, a un trabajador, a alguien, se le pone contra la espada y la pared, tendrá derecho a decir que no, cuando no puede elegir absolutamente nada. ¿Para quién trabaja este gobierno? ¿Para los ciudadanos? ¿Nos da opción de poder variar? En la documentación que uno busca por ahí, que le pasan o que le entregan, ya le comentaba al principio que incluso en ayuntamientos que lo único que habían variado era el préstamo o el plazo de amortización, lo han tenido que modificar o lo tienen que modificar. No se puede modificar una coma. Es algo, es un decreto impuesto, obligatoriamente, pero que como no le corresponde al Estado pedir el préstamo, porque si no aumenta la deuda del Estado, que es lo que le está pasando, nos obliga bajo la amenaza del 50%, podía haber puesto el 100%, sí, qué trabajo le costaba, para que levantemos la mano y aprobemos el préstamo que él ha decidido, de la forma que ha decidido y con los bancos que él quiera. Y al interés que él pone. Luego, no se trata de que este ayuntamiento o el de al lado pueda decidir, es que no se puede decidir. Cuando se sube el IBI el 30 de diciembre, no se nos pregunta, se impone. Y nos parecerá mejor o peor, pero la responsabilidad es del Gobierno. Y no hay opción. Y cuando aquí nos planteamos, pues vamos a modificarlo, a cambiarlo, a llevarlo, se nos dice, uy, legalmente es imposible.
Es imposible. Ahora el Estado nos propone un decreto donde nos da la opción de qué. ¿De un brazo o dos? Pues nosotros, frente a eso, ninguno. Porque haya 5 millones de parados, no por eso la gente debe trabajar por un trozo de pan. No por eso la gente debe trabajar por un trozo de pan. Es decir, bajo la amenaza de que o esto o nada, pues mire, estaremos retrocediendo, pues no sé si 100, 200 o 1000 años. Ese no es el sistema. Y mucho menos en estos momentos y a un ayuntamiento democrático. No es el sistema. La imposición no. Por lo tanto, ¿es este concejal responsable? No, este concejal no es responsable. El responsable es quien ha hecho el decreto. El responsable es quien toma las medidas. Y a mí esas medidas no me gustan, para mi pueblo. Y por lo tanto votaré que no hoy, mañana y pasado. Y el responsable de las consecuencias es quien hace eso. El responsable de quien roba no es la vecina que se deja la llave en la puerta, es del que entra en su casa. El responsable de un accidente o de otro tipo de cosas no es el que lo sufre, es el que lo provoca. Por lo tanto, no llevemos la conclusión a que el responsable es el político que no acepta el chantaje y, por lo tanto, ha de entrar en ese. No, yo no soy el responsable. Que nos acompañe esto con otros modelos. Ha tenido tiempo para hacernos un nuevo modelo de financiación municipal. Ha tenido tiempo para meternos 1.700.000 de deuda, pues mira si ha tenido tiempo para hacernos eso. Ha tenido tiempo para poner en marcha los fondos de cooperación municipal, ni un solo euro. Ha tenido tiempo para que esto de hoy no se vuelva a reproducir pasado mañana. No, simplemente vamos a solucionar un problema y a darle, en el mejor de los casos, 7.000 euros y medio, 7.000 euros, 7.000 millones de euros a los bancos. Eso es lo que vamos a hacer. Todos los ayuntamientos de este pueblo. 18.000 millones se calculaba, al 40%, 7.500 millones para la banca. ¿Quién paga eso? Los vecinos. Eso lo pagan los vecinos. ¿Es que esta noche sí o sí vamos a salir con ese déficit? Pues sí, pero no seré yo el responsable. El responsable de ese 1.700 euros, 1.700 millones, será el que lo vote o será el Estado que lo imponga. Pero es que eso yo no lo quiero para mi pueblo. A mí no se me da opción. Es que debemos dinero. Mire usted, también le debemos al Estado porque nos ha avanzado y no estamos pagando los intereses. ¿Por qué tenemos que pagar intereses? ¿Porque lo decide el PP en Madrid? El PP en Valencia hace 2 años decidió, o hace 4 años, dar 3,5 millones a cambio de nada. Es decir, sacrificios, los que toquen, pero no los que nos echen encima. Este no lo echan encima. Y usted nos preguntaba que cuáles eran las soluciones que le habíamos dado o qué planteamiento hacía. Mire, pues tenemos la misma solución que usted el día 29 de febrero. O que ustedes, para no personalizar. Ninguna. Porque el 29 de febrero y el día que aprobamos en diciembre los presupuestos, esto no estaba encima de la mesa. Ni era un problema, teóricamente, para ustedes, encima de la mesa, con este follón, ni para nosotros con este jaleo. Seguramente lo hubiésemos debatido de otra manera. Lo que pasa es que esto impone un determinado camino que nosotros no queremos seguir. El 29 de febrero no existía este problema, nos lo han creado y llevamos 3 plenos con este debate. Y nosotros lo que le decimos es, nosotros debíamos el 29 de febrero 100 euros. Hoy, cuando se apruebe, deberemos 140. Esa es la diferencia. Nos están imponiendo obligatoriamente a pagar 40 euros más. Nosotros nos rebelamos contra eso y ojalá se hubiesen rebelado todos los ayuntamientos de España. Ojalá. ¿Por qué no lo hacen? Pues mire, cada uno que le cuente cómo va o qué es lo que quiere. Y cuando le decíamos antes que es que además es un plan de ajuste variable, es porque lo que ustedes van a aprobar esta noche tampoco ni siquiera va a ser eso. Ni siquiera va a ser eso. Porque es tan light lo que se va a aprobar, bueno, tan light no, tan amplio lo que se va a aprobar, que cabe todo. Lo que cabe es que el precio o el interés al que vamos a pagar recogido es el coste de cómo
se nos venda, guardamos nosotros la deuda del Tesoro Público. En el momento en que se hizo el primer decreto estábamos al 5. Cuando hacen los números para llegar a algún acuerdo con los bancos, estamos en el 6. Hoy, ya le digo yo, porque no se lo diga yo, hoy estamos al 6,87%. Tesoro a 10 años. Aplicando esto, el mes de agosto, cuando se refinancie o se tengan que hacer los nuevos cálculos, no nos van a aplicar el 6, nos van a aplicar el 7. Nos habrán colocado directamente 240.000 euros más de intereses, de deuda más. Es que ni siquiera está acabada. Y si esto sigue, tal vez, bueno, pues es una frase fácil, pero vamos a pagar más de intereses nosotros que los mafiosos por blanquear el dinero negro. Claro, y es así. Por lo tanto, este no es nuestra partida. Nosotros no queremos sumar más a los ciudadanos en esto y no somos responsables, de verdad que no. La responsabilidad que la tenga quien lo ha puesto. Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Sí, gràcies. M'ha deixat un poc desconcertat, senyor Marcos. M'ha deixat un poc desconcertat perquè diu on està aquest augment d'impostos? Anem a... Pues, perdonem-me vostès, però el que s'està aprovant avui així, que ve al punt del plenari, és el plan d'ajust de l'Ajuntament de Silla 2012-2022, Real Decret Llei 4/2012, no? O estic jo en un altre plen, en un altre poble, i és un poble que té superàvit com el de Massanassa. A veure, on estic jo? Perquè si estic en este pleno, en Silla, en este consistori, i tratant aquest punt, la medida número 1, si apreta el zoom la càmera, medida número 1, subides tributàries. Añadint a les apujades tributàries que ja aplicaren vostès al principi de la legislatura, quan vingueren les ordenances municipals, o sigui, li sumem a les que ja havien fet. Però, en definitiva, jo crec que el discurs anterior meu ja ha quedat prou clar, ja ha quedat prou clar, no vaig a tornar-lo a repetir, no vaig a tornar-lo a repetir, simplement dir-los dues coses. Al final, quin és el benefici per al ciutadà? Per la bona gestió política que s'està portant aquests últims anys a Sincilla. Perquè si vostès, no sé si vostès se donen moltes voltes per el poble, algú veig així, els veïns de Silla estan molt descontents en l'increment tan gran que n'hi ha hagut d'IBI. Estan molt descontents. A què és degut aquest increment d'IBI? N'hi ha que dir-ho, a les males gestions que s'han anat succeint a lo llarg d'equips de govern, legislatures, en definitiva, el que vam dir. Jo podria fer una memòria, perquè la tinc, la memòria, és del primer que m'encarregui, quan arribi la legislatura a passar, que la intervenció em donarà una memòria des de la transició per a que vostès no poguessin dir, com han dit ara, que tots som responsables. No. Estos dos servidors, estos dos representants d'Espanya 2000, un partit que té 5 anys d'història, no tenen ninguna responsabilitat. I la memòria és ràpida. Quan abandona el PSOE després de 20 anys de legislatures, ha deixat un càrrec de 7 milions d'euros i 80 treballadors. Quan entra el quadripartit, quan deixa el quadripartit, deixa 11 milions d'euros i 87 treballadors més. I quan entra el PSOE, aquesta última legislatura, deixa més de 13 milions al banc, 6 milions i pico a proveedors i 47 places de funcionaris més. N'hi hauria que calcular l'índex del creixement de població comparable a l'augment de funcionaris, també. Són dades que val la pena reflexionar-les, vamos. Són dades que n'hi ha que reflexionar i n'hi ha que dir, bueno, miren, és motiu de dir-ho i xillant tots els dies al mig de la plaça, el que passa que al final te prendrien por loco. Tens que prendre-ho en tranquil·litat, dir-ho rere dia i que la gent vagi assimilant-ho, perquè jo crec que el que li passa a la gent és que no ho arriba a assimilar encara del tot, no ho arriba a assimilar.
Nosaltres no anem a estar a favor d'este pla d'ajust en la seva totalitat. Com bé he dit, n'hi ha punts que sí que ens fan gràcia, ja que alguns d'ells es proposaren nosaltres. Val l'atreviment del portaveu del grup socialista que diu que va votar a favor faltant als seus principis, val l'atreviment. Jo, mire, per lo menos vostè reconeix que el que va fer pues, no està ben fet. Per lo menos vostè ho reconeix i reconeguem que el que va fer no està ben fet, pues deixa a estos servidors de l'oposició que van a ser insistents en no, que estan fent el correcte i estan fent el que es deu de fer. Tornem a dir que ha sigut una falta de previsió, una falta d'actuació en el seu moment quan corresponia, i ara mateix es venen i es troben en el que n'hi ha. Res més. A veure si són capaços d'abordar els verdaders problemes i si no, que la gent vagi fent mella, perquè així uns servidors estan dispostos fins a l'última conseqüència. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor Vicenç Arbosa. Moltes gràcies, senyor alcalde. Vaig començar a fer el final i no vaig a donar-li molta importància, però quan parlava de principis, he dit principis polítics. Anteposa els principis personals als principis polítics. Políticament a mi em dona més rèdit votar en contra, ho ha dit, ho ha explicat. Igual vostè no estava i estava per fora i no ho ha escoltat. Però estic parlant de principis polítics i principis personals com a ciutadà. D'acord? Vull matisar-ho. Respecte a lo que he dit antes, el portaveu d'Esquerra Unida, que a vegades fa de portaveu del PP, moltes vegades, pues sopra un matxoret ja per saber el que estic dient i torna a repetir, m'agradaria que el PP, com a partit, desapareguera de silla, les persones no. M'agradaria també que desapareguera de silla Espanya 2000, per què no? Sí, el partit sí. Per favor, no entrem en debats. És a dir, m'agradaria que silla... Ai, però l'home s'està explicant de per què... No, és a dir... No, jo quarte, quan vota... Ell no està... Senyor alcalde, com a partit d'esquerres que soc, m'agradaria que silla estigués a governar per una gent, per grups polítics d'esquerres. Jo l'entès a vostè... És que és el que estic dient, joder. Jo l'entès a vostè el que ha volgut dir. Ja, és això. Si no, li haguera tallat enseguida. Claro, ho entès vostè, no? Ho entès, senyor alcalde. Molt bé. Està bé que hi hagi persones que entenguen les coses. Entonces, torno a repetir... I li ho dic al portaveu d'Esquerra Unida, que quan he dit això ho dic en totes les conseqüències, i sí que és de veres, clar que sí, m'agradaria que Silla fos un poble d'esquerres i que no venguem partits d'esquerres, per supost que sí. Per supost que sí. Entonces, dit això, no anem a redundar en tot el que hem dit antes de lo que estem votant així, però sí que m'agradaria dir de nou... de que així pareix que el que s'estiga votant és endeudar més al poble o no endeudar més al poble, de que si se paguen més interessos, se paguen més quotes, se paguen més rebuig, i així realment el que s'està votant és en pagar 5.200.000 euros sí o sí, torno a repetir, en 5 anys o en 10 anys. És el que s'està votant, ni més ni menys. Els 5.200.000 euros ja estan demanats i gastats. Demanats i gastats. Per tant, nosaltres el que creguem més coherent i el que pensem que per al ciutadà és millor que no tinguin que en 5 anys tindre que tornar 5.200.000 euros, que és pràcticament impossible, i tinga que vindre els senyors de negro, que ara estan de moda, a llevar-nos el conservatori, a tancar-nos la piscina, a llevar-nos serveis socials, a llevar-nos beques per a menjadors i que no puguem manejar d'ací res. Per tant, nosaltres anem a actuar de forma totalment responsable, anteposant els principis personals i com a ciutadans de Silla. Sabem que tenim més rèdit si votem en contra, i ho sabem perfectament, però nosaltres mos té igual. Nosaltres volem que la gent d'aquest poble tingui una seguretat en els seus serveis i volem que el treballador d'aquest poble també tingui la seguretat de cobrar tots els mesos. Per tant, nosaltres anem a votar a favor a aquest pla d'ajust, que en un principi crec que estem tots d'acord, el que passa és que ara n'hi ha gent així, que sí, que sí, no. Estem tots d'acord perquè són mesures que han dit entre tots els que estem així, són mesures que ja s'estan implantant, absolutament totes. Per tant, no ve de nou aquest pla d'ajust. Entonces, el que sí que li dic a vostè, senyor alcalde, el que sí que li demane, per favor, és que el suport que està donant-li el Partit Socialista avui així,
és un suport que no li l'està donant al Partit Popular, crec que ho entenen, o tampoc m'hauré passat, no? No demòcrata, sinó que l'està donant al poble de Silla. D'acord? Per tant, no volem que ens doni les gràcies a ningú. Estem fent-ho perquè creiem que és el millor per al poble de Silla, per als treballadors, no estem fent-ho per ajudar al PP, ni molt menys, d'acord? I és el que vull que sàpien també els ciutadans d'aquest poble. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Marcos Zarauza. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, jo l'únic que volia comentar era respecte, com s'ha comentat, la demanda, la informació, l'escassa informació, la millor que diuen que han rebut, estaven demanant l'anàlisi del 25%. Entonces, sí que dir-vos que l'anàlisi del 25% l'hem fet, sí, està fet. El que passa és que no està presentat, no el presentem per la senzilla raó de que no n'hi ha, primera, segur no està primer que ens aplicaran el 25%, el que tenim segur és el 50% de la carta del Ministeri d'Hisenda, que com que ens van a retenir el 50%. I la segon, més important, per la que no l'hem aportat, és perquè si s'agafen la llei de pressupostos generals de l'Estat del 2012, on estan dient vostès que podem aplicar el 25%, ens diu la llei: la cuantía a retener en el conjunto del ejercicio podrá reducirse cuando se justifique la existencia de graves desfases de tesorería al cumplimiento de las obligaciones de personal y las prestaciones de servicios públicos obligatorias. Claro, obligatorias, pero arribar así, nosaltres el que tenim que fer és agarrar, te demanen i netejar tot el que són els servicis impropis de l'Ajuntament. Per tant, tot el tema de, doncs ahir podem parlar de conservatori, piscina coberta, ajuda social, l'escoleta, l'escola taller, les beques d'estudi, beques de menjador, la lírica, la promoció econòmica que es fa, inclús telehorta, tot això que són servicis que no són obligatoris de l'Ajuntament, primer tindrien que desaparèixer. I quan desapareix, hem de demostrar que en el 25% no serien capaços, si al final, després de llevar aquests servicis que són impropis de l'Ajuntament, no són capaços de fer front en la retenció del 50%, cabria la possibilitat que ens aplicaran el 25%. Cabria la possibilitat, no és algo que ens diuen que ens aplicarien el 25% segur. O sigui, així és algo que no n'hi ha certesa de res, i el més greu per a nosaltres que hem vist així és que primer n'hi ha que desfer dels servicis que no són propis de l'Ajuntament, i per això aquesta opció la descartem. El que hem plantejat és el pla d'ajust que considerem que s'ha d'aprovar, i per altra el 50% en els interessos que hi ha que pagar, interessos que també n'hi ha que pagar així en aquest cas. O sigui, per una banda o altra, els interessos es tenen que pagar. Entonces, bueno, creguem que lo just és anar endavant en este pla, aprovar i, bueno, anar durant estos 10 anys, per dir d'alguna manera, anar traguent al municipi de Silla i anar, si es pot, mantenir tots els servicis i totes les prestacions que estem donant. I, bueno, per la nostra part anem a intentar en la gestió anar endavant, i en la col·laboració dels partits que ho creen convenient, doncs tirar endavant i traure el municipi de Silla endavant. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Jo, per acabar, el primer, antes de començar a intervindre, sí que m'agradaria, perquè em dona molta ràbia i molta malícia que fiquen en boca meva paraules que no són, com les que havia comentat el senyor Valentín en la primera intervenció, de que nosaltres li hem dit als proveïdors que no anaven a cobrar. Això no és cert. Això dona molta ràbia que vostè digui això, perquè no és cert. El que no sabíem, i no ho fica per ningú lloc, és el moment que anaven a cobrar. I això és el que han dit, que no sabem quant anaven a cobrar. Que cobrar, anaven a cobrar sí o sí, perquè ja ho dia el Reial Decret, que els proveïdors anaven a cobrar les seues factures. Entonces, ja per a començar la meva intervenció, tot el món està cabreixat en l'Estat, el Partit Socialista, al qual l'agraeix el seu sentit del vot, està cabreixat en l'Estat, tota l'oposició està cabreixada en l'Estat, nosaltres també estem cabreixats en l'Estat, però en els que haurien d'estar cabreixats tots els grups així representats són en els nostres anteriors governants, en els 30 anys de democràcia d'aquest poble, que ha fet que l'Estat ens penalitzi en això. Perquè, com bé ha dit el regidor d'Hisenda, l'Ajuntament de Massanassa no té pla de viabilitat perquè té uns gestors de categoria.
I jo, senyor Navarro, vull ser un gestor aixina de categoria, perquè l'Ajuntament té que funcionar com una empresa. Ingressar lo X i gastar X menys un poquet, per a poder tindre ixe remanent per a èpoques d'emergència poder utilitzar-lo. Ixe és el meu principi, que no me vaig a gastar més de lo que vaig a ingressar. I si això és ser antipopulista o ser anti lo que sigui, doncs ho seré, però l'única manera que funcionen les coses és sempre gastar-se un poquet menys de lo que ingressa uno, perquè tot rode i els diners fluixen. Per tant, això és una penalització que ens fa l'Estat per 30 anys de mala gestió, perquè senyor Valentín i senyor Melero, els seus partits també han estat sentats en esta caire igual que jo. I també, com bé ha dit el senyor Andrés, quan entrà el seu partit a governar i a sentar-se en esta caire, el poble de Silla tenia una deuda de 6 milions d'euros en els bancs i quan mogueren tenien una deuda de 12 milions d'euros. Per tant, vostès també han contribuït a esta situació. Així no s'escapa ningú de res. Bé, doncs vostès que no han governat, però... O sigui, així el que més parla és el que més té que callar. Doncs això és una cosa de tots, de 30 anys de mala gestió democràtica. I ho vinc dient des del primer moment que m'ha sentit en esta caire. Per tant, això, el que ens fa l'Estat, ens pot agradar més o ens pot agradar menys, però és el que n'hi ha. Pagar-li als proveïdors i començar de nou l'Ajuntament. A 10 anys, a 5, a 3, jo així els he sentit intervindre dient que el préstamo no, el préstamo no, el préstamo no, però la solució no li la senti dir a ningú, perquè vostès saben, i en les comissions informatives se ho he dit, que agarren el pressupost del 2012 i li lleven 1,5 milió d'euros a aquest pressupost. Quan vostès diguen d'on tenen que llevar aquest 1,5 milió d'euros al pressupost, entonces podrem sentar-se a parlar. Però així l'únic que han dit vostès és no al préstamo i Rajoy ho ha fet molt mal. No. La postura del Partit Socialista ho ha dit molt clarament el per què dia que sí. Perquè llevar-li 1,5 milió d'euros al pressupost municipal implica llevar totes les subvencions en educació, en deport, tot el conservatori de música que tanca el conservatori, tancar l'escola d'adults, tancar el teatre, tancar moltíssimes coses i despedir a molts treballadors. Llavors, si des de l'oposició volem fomentar l'empleu, crec que no és una bona manera tindre que tirar l'any que ve a 50 o 60 persones al carrer i tancar moltíssims servicis. Pense que no és una bona manera no acollir-se a aquest préstamo. Vostès han vist perfectament el pla de viabilitat, per això no el discutís ningú, que la major càrrega financera ve en l'any 13 i 14, que és quan continuem governant nosaltres. A partir de l'any 2015, qui se sent en esta caire va tindre un pressupost molt holgat i molt desahogat, i aquest pressupost sense fer res tindrà superàvit clarament, si no gasta més del que ingressa, pressupost. Per tant, el que anem a patir els 30 anys de mala gestió i que estem patint tot dia a dia som els 10 concejals que estem així, que no tenim culpa de res, però que ens toca assumir el que n'hi ha, que és que aquesta legislatura ens toca sentar als 10 així en la caire. Tenim més responsabilitat l'equip de govern perquè som els que gestionem el pressupost, però vosaltres som controladors del nostre pressupost i són els que hem d'estar d'ahir pegant-nos canya si ens passem en tot el tipus de qüestions que pertanyen al municipi. Per tant, ens agrada més o ens agrada menys el que ha fet l'Estat, però hi està. O s'acollim al préstamo o l'any que venia que llevar-li 1,5 milió d'euros al pressupost. Tancar moltíssims servicis i llevar moltíssimes coses. I si en això no tenim prou, doncs anar a lo més fàcil de tot, que és la puja d'impostos. Entonces, com això ningú dels que estem sentats així en la caire ho volem, tancar servicis i a puja d'impostos, perquè això el més fàcil per tots és buscar altre tipus de solucions. Per tant, així no he sentit ninguna solució que ens puguin donar a l'alternativa al préstec, és dir, no, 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 i jo m'esperava una solució que era com reduir-li el pressupost del 2013 1,5 milió d'euros al pressupost. Així en aquest pressupost li dono les gràcies al Partit Socialista
per a col·laborar en no tancar el Conservatori de Música, col·laborar en no tancar l'escola d'adults, col·laborar en no tancar el teatre, l'escola de teatre, en col·laborar en no tirar a 50-60 persones al carrer, en col·laborar en tot tipus de coses, es donen les gràcies per supost de tot això. I ja res més, pense que este ple no era un moment important per a ja no esta legislatura, sinó per a servicis municipals, era un moment molt important per a tot el que ha, els servicis que s'han creat durant estos anys i les millores a la ciutadania, i per supost el compromís que tenim és que el pròxim que entre no fem pilotalla avant i ja està, sinó que el pròxim que entre tinga un pressupost per a poder funcionar en tranquil·litat i que en vez dels proveedors cobren a 360 dies puguin cobrar a 90 o 60 dies, que és una cosa raonable per a tots. I bé, pues, passem a votar ja el pla d'ajust. Vots a favor del pla d'ajust? En contra? Bé, pues, queda aprovat el pla d'ajust. Moltes gràcies a tots per l'assistència i fins al pròxim ple.